Per favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta manifestació? Bueno, pues el 1 de maig és una data molt important per els valors que representa i per lo important que és el treball i la nostra, per als treballadors i per als treballadores. El nostre lema és van acabar con todo i per tant el que tenim clar és que és una reforma que no volen que se produzca a Xina i segur que aconseguirem canviar aquestes mesures que volen plantejar. ¿Vale? Moltes gràcies.